44 parelles van competir al llarg de la setmana en el torneig de pàdel mixta de l'empresa Lotify que va organitzar el Club Tenis i Pàdel Can Juli. La competició es va dividir en tres categories i el format va constar d'una fase de grups per determinar els binomis que dissabte s'enfrontarien en les últimes instàncies del torneig. Gemma Vilalta i Norbert Campos van imposar-se a Carme Franco i Fernando Ortega en la categoria C. Juan Luis López i Jennifer López van rescatar dues boles de partit per acabar embutxacant-se a la final de la categoria B en el tercer set davant dels locals Jordi Díez i Vanessa López. Finalment, en la categoria A, Marta Alonso i Xavi Comelles van necessitar també tres sets per derrotar la parella formada per Lucía García i Mar Maspons, que venien d'imposar-se en una semifinal molt ajustada a Aleix Vilalta i Natàlia Castellet. La jornada de dissabte va clausurar amb l'entrega de premis un sorteig amb assortiments de vins i pernils i un DJ que va amenitzar la festa i un sopar que va comptar amb una pantalla gegant per veure la final de la Champions de futbol. Així doncs, Can Juli va tancar un cicle de tres tornejos que va arrencar amb l'Open Colex masculí seguit de l'Open femení Taller Santa Eulàlia i el mixte organitzat aquesta setmana per l'empresa Lotify, dirigida pels emprenedors Sergio Rodríguez, Jofre Marzal i Marc Ortega. El propi Ortega apuntava que l'objectiu de l'empresa és arribar a les persones a través dels lots, construir una gran família i repartir il·lusió després de dos anys on la pandèmia ha capgirat els nostres plans. Lotify ja va organitzar una workshop a principis d'any i el torneig de pàdel ha estat la segona activitat on ha participat des de la seva creació.